Formar 50 dones per ser desenvolupadores full stack, és a dir, crear i mantenir aplicacions web. Aquesta és una de les mesures que s'inclouen en el pla de l'Ajuntament per combatre l'escletxa digital. El programa arrencarà a finals d'aquest mes, però ja fa un temps que se n'ha posat en marxa la prova pilot. La intenció és que les participants s'incorporin al mercat laboral de seguida. És el cas de la Laura, que ha trobat feina fins i tot abans d'acabar el curs. Ella era professora d'anglès, però amb el confinament es va quedar sense feina. Era un trabajo precario, era un trabajo que si me enfermaba y no iba no me pagaban, las navidades no te las pagan, ¿no? Como yo también ya me estaba empezando a sentir como es que yo quiero tener una estabilidad, ¿no? Y quiero hacer este cambio de vida. L'Estefania també ha trobat en la programació una nova professió. Ella va venir de Venezuela, on havia estudiat biologia, però aquí no trobava feina. Al principio era con una mentalidad laboral y ahora realmente es como de profesión, de realmente de querer, de que quiero seguir haciéndolo porque me gusta. Els desenvolupadors full stack són un perfil professional molt demandat, però ara mateix al sector tecnològic només hi ha un 26% de dones, segons explica el director de l'escola Factoria F5, que imparteix la formació. La programación es lo que construye el mundo nuevo en el cual vivimos y tiene que ser programado por toda la diversidad de nuestra sociedad y por mujeres, obviamente, que son la mitad de nuestra población. El programa de capacitació per ser desenvolupadores full stack dura 6 mesos, és gratuït i no cal tenir coneixements previs de programació per accedir-hi.